Come dicevo al principio, perché al final si entenderà tutto il processo, e il processo ha decidit fer així, i al final així l'han passat així. Perquè n'hi ha gent que no sap prestar energia. Així que això són les errades. És a dir, quan una persona té un poc d'educació i respecte per les coses, li dic un compromís, jo crec que l'ha d'assumir. Bé, tres setmanes abans de festes, nosaltres, la regidora de Cultura i Festes, es reuneix amb tres persones de l'Església per tal de coordinar tot el que s'anava a fer, allí, tot això de tancar carrers, posar senyalitzat i les coses que anaven a fer allí. En aquesta reunió es diu que la proposta del govern és que s'elimini l'himne nacional. Ahí. Tres setmanes al carrer, és a dir, que dins de les iglesias que es poden fer... Si jo recomanem el per què es va... El per què? Era una cosa de... N'hi ha un reial decret de l'any 97 que diu en quins moments es deu tocar l'himne nacional. En cap moment diu que s'ha de tocar en actes religiosos, perquè vostè sap que som un estat laic i aconfessional. I nosaltres hem de respectar la neutralitat de l'administració. És a dir, que les senyes estatals i nacionals no són de ningú, són de tots. I per això nosaltres creguem, en aquest cas, que l'únic que representa aquestes senyes és l'administració. Perquè això és el que marca la Constitució. Ni jo ni res. En el Real Decret de l'any 97 marca en quins llocs és. Quan apareixen... Tots que el toquen, estan fent mal. Jo l'únic que li dic és que en els actes on anem nosaltres, no sé, és a dir, poden, si volen sancionar o no, a mi no és igual. Però mentre estiguem nosaltres, la responsabilitat és meva. Sí, sí, la responsabilitat és meva. És a dir, és una proposta que faig jo, es presenta als companys en les juntes setmanals que fem, i ells es va semblar bé la proposta. I la proposta des d'ahir és quan es trasllada a l'Església. El fet de fer-ho primer traslladar a l'Església i fer-ho el més civil possible és perquè sabem que són temes molt complicats i que van a crear controvèrsia. Tres setmanes abans ningú sabia res. Vam estar intentant negociar, al final vam arribar a una negociació, de quina manera anava a fer-se les coses. I per no saber què ha passat, el que es va acordar en una taula i l'Ajuntament no es va complir el dijous. Jo, el dijous per la nit, no es va complir. No es va complir. Jo crec que no es va tocar cap de puesto. Jo, personalment, crec que jo estava allí. El dijous no es va complir la paraula. No es va complir, però no es va complir. No, jo entro. No volia saber. El que va passar, jo no tinc part perquè com vaig a la càrrega i vaig tranquil del que he fet, perquè damunt està analitzat que jo no ho he fet conforme fan alguns que van i diuen no toquis, jo no vull amagar a ningú perquè jo no volia que això li pegava després sorpresa a les persones, perquè no n'hi ha igual, ho he d'afrontar, això sí que sí, per afrontar les coses. El que nosaltres li vam comentar era que no es tocava, van comentar unes coses i al final es va decidir que el divendres es podria tocar. El dijous hi havia. Dic que va tocar dins de l'Església. Després, de tot el parat, que va passar, que com a vostè, no sé si hi hagi seguit, el dijous per la nit... Sí, però home, crec que vostè sí que ho fa de que jo soc de l'oposició. A mi, aquestes coses no m'agraden, no fa de... El carrer quan jo... No, no és així. Vaig dir una persona que jo crec que... No vaig dir aquestes paraules, i dic la meva contestació, perquè jo... S'ha especulat tant i han volgut dir moltes coses que no són realitat. Vaig dir la persona d'allí dins i em va dir... S'han plantat a la meva i em va dir, sí, mani jo. I jo li dic, no. Vos demana de la porta per dins, de la porta per dins. I va tornar a dir, així mani jo, i va dir, no, així mani jo. Va pegar la volta i va dir, dos frases van dir, un i l'altre. I ahir es va acabar tota la conversa que vam tindre, perquè seria una conversa de resultats, cada una va escoltar la relació, i llavors no valia tot la pena parlar, perquè justament aquesta conversa l'havien tingut uns dies abans. Es va tallar així, nosaltres vam complir com corresponia, vam entrar a les altres actes que tocava i ens vam anar.
sabent del discurs i de les coses que estaven dient-se, el divendres a migdia, el senyor regidor de Cultura i jo ens vam reunir amb la Junta dels Portadors. I ens vam dir, així hem de solucionar, perquè hi havia un acord per una de les parts de la Generalitat, però jo sé que vosaltres teniu la intenció de que hi hagi llogat una banda de tambors i cornetes i voler presentar-ho. Solució, entreu dins i mentre vosaltres estigueu discotant, la banda de música, mentre visca i entre els anys, jo em comprometo que no toqui. I en el moment que ells de dins acaben, la banda de música tocarà. Per un error, es pensava que havien acabat perquè no sentia gaire de fora, i aquí començant, si vaig dir, pareu, que... i després ja, a l'entrar no va haver cap problema. És a dir, que les coses, quan estan, jo crec que espera tindre una cosa. I la cosa es va tindre, però no es va tindre per una de les dues parts. I així ho dic. I jo tinc por, que era així gravat, i les paraules estaven escrites. I això és la veritat i la realitat.